Conte de les 7 cabretes. Jo faré de narradora. Jo faré de cabreta petita. Jo faré de llop. Jo faré de mare de les altres cabretes. Que comenci! Hi havia una vegada una mare cabreta que tenia 7 cabretes i sempre abans d'anar-se'n a pasturar els deia: Vigileu, que hi ha un lloc molt llest i si no us espavileu us agafarà. I sempre tanqueu la porta amb clau i pan i quan vingui la mare sempre obriu, obriu cabretes que vinc de pasturar amb les mamaietes plenes per donar-vos de mamar i així sabreu que sóc jo. Però un dia el llop va sentir el que deia la mare i va decidir fer-se passar per ella per menjar-se les 7 cabretes. Va anar a la porta, va trucar i es va ficar a cantar. Obriu, obriu cabretes que vinc de pasturar amb les mamaietes plenes per donar-vos de mamar. I les cabretes, en sentir la cançó, van dir: Ja ve la mare, ja ve la mare. però la més petita va protestar. Espereu, no correu tant, que ens ensenyi la poteta per sota la porta. El llop la va ensenyar i... Aquesta no és la meva mare, és el llop. La meva mare té la veu té la pota molt blanca i tu, marró. I el llop, tot enfadat, se'n va anar a enfarinar la pota. Ai, que pesades que són aquestes cabretes. L'únic que vull és menjar una mica de cabrit. Va tornar a la porta, va mirar i es va ficar a cantar. Obriu, obriu cabretes que vinc de pasturar amb les mamaietes plenes per donar-vos de mamar. I les cabretes, en sentir la cançó, van dir: Ja ve la mare, però que ara ens ensenyi la poteta. el llop la va ensenyar i era ben blanca perquè estava enfarinada. I per això les cabretes van dir. I sí que és la mare, sí que és la mare. Però la més petita va protestar. Espereu-vos, no correu tant, que ens en digui alguna cosa. Obriu, obriu. I com que el llop té la veu ronca, la més petita va dir: Aquesta no és la meva mare, és el llop. La meva mare té la veu molt dolça i tu, ronca. I el llop, tot enfadat, va dir: No patiu, que ja us agafaré. i van a menjar-se uns quants ous per tenir la veu ben dolça. Ai, quina casualitat, ous! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ai, que asco, no puc més! Va tornar a la porta del llop, va trucar i ara amb la veu més dolça del món es va ficar a cantar. Obriu, obriu cabretes, que vinc de pasturar amb les mamaietes plenes per donar-vos de mamar. I les cabretes, en sentir la cançó, van dir: Ja ve la mare, ja ve la mare. Però que ara ens ensenyi la poteta i ens digui una coseta. El llop la va ensenyar i encara estava enfarinada i va dir alguna amb la veu més dolça. Obriu, obriu. I com que estaven segures que la seva mare, van obrir la porta i... Ah! Se les va començar a conspir una darrere l'altra, però la més petita es va amagar. Que bo! I de l'udip que estava no se'n va enterar que se'n va deixar una, però se'n va anar a descansar. Vaig a fer una migdiada a la vora del riu. Quan la mare va tornar, va començar a cantar. Obriu, obriu cabretes, que vinc de pasturar amb les mamaietes plenes per donar-vos de mamar. I en veure que tot estava potes en l'aire, va exclamar. Què ha passat aquí? I la petita va sortir al seu amagatall i li va explicar a la seva mare què havia passat. Mare, mare, jo sóc aquí, jo sóc aquí. El llop ha vingut i s'ha menjat a totes les meves germanetes. I la mare li va dir. No et preocupis, agafa les tisores de poteta i anem a buscar-los. Del camí al riu van recollir unes quantes pedres i quan van arribar al llop li van omplir la panxa de dalt a baix i li van treure les cabretes. 2, 3, 4, 5, 6. I li van substituir amb pedres. La van tornar a cosir i el van deixar dormir. Quan el llop es va despertar va dir: Ai, quina set que tinc i quin mal de panxa, sembla que hagi menjat pedres. es va acostar a la vora del riu a beure aigua i... Patapum! Ah, no sé nedar! I es va ofegar perquè no sabia nedar. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat.